abraçar. Que tothom tingui dret a dir la seva opinió. No volem guerra, però volem pau. Abraçar! Respectar la gent encara que no tingui la mateixa opinió que tu. Nosaltres som gent pacífica, no volem la violència, volem la pau. Fora la violència, benvinguda la pau. Hem de ser amics. No es necessita la violència per res. Estimar. Democràcia, escoltar, parlar, estimar, volem la pau. Posar-nos d'acord. Respectar. Pau! Cal parlar entre tots. La pau sempre ha sigut el que ha estabilitzat la terra, com el respecte ens ajuda a conviure. Ajudant-nos, la vida seria més fàcil i crec que les coses no les hauríem de resoldre amb violència. Sisplau, fem servir la pau. Volem la pau per ser feliç.